Darrere de cada bitllet de Loteries de Catalunya hi ha molt més que un número o una qüestió de sort. Des de fa més de 35 anys, l'entitat ha destinat 307 milions d'euros dels seus guanys a col·lectius vulnerables, com són les persones grans, les persones amb discapacitat i els infants. Més de 180.000 persones ja s'han beneficiat d'aquestes ajudes socials en els darrers anys. Recordo una vegada molt especialment perquè vaig tenir l'oportunitat de conèixer unes persones que n'eren beneficiàries. Va ser amb la presentació de no sé quina grossa, de la de Diada o la de Sant Jordi, no recordo, en la qual van portar gent que eren usuaris d'alguna residència, sigui de discapacitat intel·lectual o d'avis, i que eren partíceps dels beneficis de la Loteria de Catalunya. Aleshores jo els vaig poder saludar i, esclar, llavors t'arriba molt més a dintre quan coneixes algú. Que els beneficis es quedin aquí a Catalunya i concretament, per exemple, a Tarragona, la residència de la Mercè, que és una residència de tota la vida de la ciutat i que la considerem molt propera, doncs això fa que per la gent sigui una cosa més real i més tangible. Que això beneficiï el col·lectiu de Catalunya és una de les coses que millor ens agrada, no? Perquè no saps si un dia ho necessitaràs tu, no? I saps que hi ha algú que està darrere que et pot ajudar. Cada participació contribueix a una xarxa de solidaritat que uneix milers de persones. Els fons es destinen a millorar les instal·lacions i els equipaments de centres per a gent gran i persones amb discapacitat, ajudar famílies en situació de vulnerabilitat i a impulsar projectes dedicats a la infància. Tot això és possible gràcies als agents venedors que ofereixen bitllets de Loteries de Catalunya en els seus establiments i que formen part d'aquesta cadena de solidaritat. Nosaltres, com a empresa, ens sentim satisfets, és poc, perquè tot el que reverteixi amb el benestar de la gent, que a més té mancances de coses bàsiques, per nosaltres és essencial. A Cerdanyola hi ha una residència de gent amb discapacitats intel·lectuals, que és la Joan 23, que és una de les residències que està copsant i està agafant els beneficis de Loteries de Catalunya. I estan a prop, que això et dona molta satisfacció. Ens agrada molt de fer-ho per dos motius. Primer per això, per l'acció social que té, la repercussió social que té la loteria, i pels premis que heu arribat a donar, que ens han donat moltes alegries, potser més a nosaltres que no pas els que hem rebut els premis. Loteries de Catalunya reafirma així el seu compromís amb una societat més solidària i inclusiva, destinant el 100% dels seus beneficis a qui més els necessita a Catalunya.